Seguim aquí a Banyoles Televisió en aquest especial inici de curs a Porqueres. Fins ara no hi ha hagut intervencions per part de l'audiència. Tot i així, abans de començar a parlar amb en Màrius Nadal, director de l'Escola L'Entorn, faig un petit recordatori de les vies de contacte per si algú s'anima a participar. Tenim una línia telefònica, el 972-58-11-12, també una adreça de correu electrònic que és la següent, info@banyolestv.cat. També posem a la seva disposició les xarxes socials, tant el Twitter com el Facebook, i en aquest segon cas poden enviar-nos el que ens vulguin fer arribar o bé publicant-ho al mur o bé a través d'un missatge privat. I per últim també tenim a la seva disposició un número de WhatsApp. Ens poden escriure al 621-22-26-12, 621-22-26-12. Fet aquest ràpid recordatori, doncs, entrem en matèria. De fet, donem una mica voltes al mateix, perquè la realitat és el que és, això sí, una realitat un pèl diferent, la de l'Escola L'Entorn, a la de la Llar d'Infants Trapelles. En primer lloc, Màrius, gràcies i benvingut. Merci a vosaltres. Començar una mica, doncs, com ho fèiem amb l'Irene. En el cas de l'Entorn, explica'ns una mica com ha estat el vostre inici de curs, quina valoració feu d'aquests dos primers dies, tot i que, com ens deia la Irene, per qualsevol comunitat educativa, en dos dies és poc temps per fer una valoració acurada, però en tot cas, com han anat aquests dos primers dies? Bé, les sensacions són positives. Igual que opinava la Irene, doncs sí, és cert que cal més temps per acabar de veure com acaba d'anar tot. Molt contents, de moment, per la gestió que hem anat fent d'aquest pla organitzatiu, com està funcionant, sobretot a les entrades, absorbir els més de 400 alumnes que tenim amb els diferents torns i els diferents espais, ha funcionat. El pati i totes les altres mesures que hem fet, la circulació pels passadissos, doncs bé, veiem també ja, en aquests dos dies sí que veiem alguna mancança que ens n'hem adonat, i a més, al llarg de les setmanes, a través dels cicles pedagògics, cada mestre també va observant i llavors analitzant una mica per acabar d'ajustar totes aquestes mesures. Parla'ns una mica del treball previ abans d'arribar aquest 14 de setembre. Evidentment, com deies, estem parlant d'un centre gran, d'un centre amb una quantitat d'alumnes importants. Suposo que això vol dir que també hi ha hagut d'haver molta feina al darrere per garantir tota aquesta seguretat i per evitar quantes menys aglomeracions possibles, millor. Sí, exacte. Nosaltres havíem de fer el pla, l'havíem de presentar per inspecció el 15 de juliol, i és el que vam fer, i a partir del 15 fins pràcticament quan vam obrir el centre ens van haver-hi molts canvis, ens van obligar a baixar les ràtios, llavors les mesures es van endurir, diferents coses, i ens han anat adaptant a les peticions que ens demanava el departament. Llavors, des del nostre equip directiu i juntament amb el nostre claustre, hem anat acordant totes aquestes mesures de prevenció, de seguretat, bàsicament d'higiene i de funcionament, i també sense perdre la vista la part pedagògica, que tot i que estem en una època de pandèmia, la part pedagògica de l'escola segueix funcionant i ara més que mai ha de tenir un pes molt important. I això, basant-nos en les indicacions del departament i anant-nos adaptant als canvis que ens anaven dient que havien de fer. Evidentment ens hem trobat amb uns mesos en què sí que hi havia 3-4 mesures importants que coneixem tots, de mascareta, d'higiene de mans, de distància, però sí que els protocols han anat canviant una mica també, adaptant-se en cada moment a la situació que hi havia. En aquest sentit també us han marejat molt aquests canvis de protocol, us han dificultat molt aquesta feina prèvia? Sí, clar, des de com vam acabar el mes de juny, que tothom es pensava que aniria l'estiu molt bé, i la realitat, que ha sigut totalment diferent, que llavors els casos s'han anat multiplicant arreu del territori, clar, això han fet endurir aquestes mesures. I llavors nosaltres, que anàvem seguint, per exemple, l'ús de la mascareta, en grups estables no calia. Llavors, a pocs dies de començar, ens van dir que sí que calia. Llavors, el grup estable era al pati, no calia mascareta. Llavors, ens van dir que sí que calia. Són exemples que han anat sorgint i nosaltres, evidentment, hem de fer cas de les indicacions perquè venen de salut i venen d'educació. I tot i que nosaltres tenim una certa autonomia, aquestes indicacions no ens les podem saltar perquè, diguem que és la salut de tots, de tot l'alumnat, de tot el poble, i fil per randa anem seguint aquestes indicacions.
Més enllà del protocol, a nivell d'instal·lacions, parla'ns una mica també de les adaptacions, dels canvis que heu hagut de fer. No sé si hi ha hagut molta feina en aquest aspecte. Clar, sí que n'hi ha hagut, perquè el 15 de juliol ens van dir que nosaltres teníem l'autonomia per decidir els grups i les ràtios, que no superessin els 25, i vam fer un pla. Llavors, el 25 d'agost, poques setmanes abans de començar, les ràtios van baixar a 20, i llavors, clar, vam haver de triplicar grups, d'agafar mestres que tenen una especialitat anglès, la mestra d'educació i llenguatge, la mestra d'educació física, i van haver d'assumir una tutoria. Clar, això després implica també molt en renou pedagògic. Llavors, com que tens més grups, necessites més espais. I hem hagut d'agafar la biblioteca que tenim, que estava superequipada, i l'hem hagut d'adaptar com a aula, com una aula normal i corrent d'escola. I són els canvis, diguem, que ens han portat més feina, perquè en pocs dies per començar, llavors que tu ja tenies un pla preparat, doncs sí que realment ha sigut una mica feixuc. I sobretot per acordar aquestes mesures amb el claustre. I d'aquí deixem aprofitar per agrair aquest esforç, aquesta flexibilitat del claustre de la nostra escola i sobretot la feinada que han fet, pencant moltíssim, molt abans de començar el setembre i durant tots aquests dies, que és agrair, xapó, trec el barret per tots i per totes, perquè han fet una feina absolutament excel·lent i entre tots, remant en la mateixa direcció, ho hem aconseguit fins a demostrar que, de moment, aquestes mesures que hem portat a terme funcionen. Parlaves d'aquest esforç també dels professors, d'aquest increment de responsabilitats que s'ha hagut de fer en alguns professors, adjudicant-los alguna tutoria. A banda d'això, vosaltres heu hagut d'augmentar personal a l'escola? Bé, això nosaltres tant de bo poguéssim augmentar personal i és a veure el que ens arriba. Des dels 8.000 mestres que havien de repartir per tot el territori, nosaltres n'hem aconseguit mig. Del pastís n'hem aconseguit mig mestre. I les nostres necessitats eren més grans que no pas mig mestre. I tant de bo haguéssim rebut més mestres. I llavors, amb el que tenim, hem ajustat una mica el que hem pogut fer. Sobretot, com que és per grups estables i el mestre, referent, tutor o tutora, només pot estar en aquell grup, no pot fer cap suport a cap altre grup, hem hagut de jugar molt les nostres cartes per, bàsicament, perquè tot l'alumnat tingui la millor atenció possible i per no perdre les especialitats, l'educació física, la música i les altres, que l'anglès, per exemple, i també la part, diguem, del suport educatiu que tenim. També hem pogut mantenir la nostra mestra d'educació especial perquè pot fer unes atencions concretes als grups que creiem més necessaris. Tal com li demanava a l'Irene, en el vostre cas, explica'ns una mica el vostre dia a dia, tal com l'heu plantejat aquest curs, com funciona, tant pel que fa les entrades, les distribucions, una mica com és el vostre dia a dia. Nosaltres comencem l'escola a 8:45. Hi ha 3 entrades a l'edifici de primària i 3 entrades a l'edifici d'infantil, i llavors cada 10 minuts hi ha el canvi de torn. Per exemple, a l'edifici de primària comencen els de primer, tercer i cinquè. Uns entren per l'aparcament de bicicletes, que ens el va habilitar l'Ajuntament, els altres per la rampa, que és per on normalment sempre entraven tot l'alumnat de primària, i per la porta principal de l'escola entren els alumnes de primer. Al cap de 10 minuts són segon, quart i sisè. A l'edifici d'infantil és, d'una banda, els de P5, que comencen a 8:45, al cap de 10 minuts P4 i, finalment, a les 9:05, els més petits, els de P3. Evidentment, com que entren per torns, a l'escola tenim 2 horaris, l'horari A i l'horari B, que van molt lligats també amb l'horari que fan al pati. Hi ha uns alumnes que comencen al pati a les 10:20 i els altres alumnes que el comencen a les 11. I dura mitja hora al pati i en 10 minuts de calatge per fer aquest canvi i per evitar, sobretot, que aquests alumnes no es trobin en els passadissos i que la circulació sigui fluida. Tema lavabos, també he hagut d'adaptar el tema lavabos, tema rentat de mans, tema dispensadors de sabó, una moguda que ha sigut bastant gran perquè tot funcioni amb el temps, el tempo, perquè les entrades es puguin ajustar amb el menor temps possible, perquè la circulació de sortida o, per exemple, la circulació que van cap al pati quan surten, que no barrejar grups. I, de moment, està funcionant i toquem fusta que segueixi funcionant d'aquesta manera.
Molt bé. Parlar de més qüestions, alguna que no havíem comentat, per exemple, amb aquests dos dies, dèiem que és aviat, però suposo que el que sí que heu pogut copsar també és una mica l'actitud dels nens i nenes. Després de mig any sense escola, tenien ganes de tornar al centre una mica. Com els heu vist? Home, sí, evidentment. Tenien tots moltes ganes. Clar, és que eren 6 mesos, era molt de temps, tot i que hi ha hagut l'estiu pel mig. Llavors, cada entorn familiar doncs, ha fet les seves vacances de manera privada, però estaven molt necessitats de tornar a l'escola i, sobretot, tenien moltes ganes de tornar a sentir el xivarri de les classes, el rum-rum de l'escola, altre cop, que no el sentíem des del mes de març. Fins i tot, el veïnat per on t'he vist, recordo doncs, una de les veïnes, una nena que deia, diu, mai ho hagués dit, diu, però tinc moltes ganes de tornar a l'escola. I aquesta és la frase una mica doncs, que com a exemple de tot l'alumnat, de que realment sí que en tenien ganes, alumnat i famílies, que també la necessitat no, de normalitzar una mica la nostra vida diària, i sí, és evident. I a més, els veus al pati contents, a les classes, participant amb els seus companys, les seves companyes, era absolutament necessari. I sí, estàvem tots molt contents. És evident que han hagut de viure i interioritzar una situació que no és fàcil i que possiblement doncs, no l'han exterioritzat potser tant com els adults. En tot cas, ahir, per exemple, ens comentaven en alguns centres de Banyoles que el professorat havia quedat doncs, com molt, molt sorprès de la disciplina que havien observat doncs, en els alumnes, com que els nens i nenes ho tenien com molt, molt interioritzat i molt clar tot el que havien de fer i totes les mesures i que, per tant, havien tornat al centre amb moltíssima disciplina. En el vostre cas també ha sigut així. Sí, totalment. I aquest és l'èxit de que tot funcioni tan bé, és de la responsabilitat doncs, dels alumnes i també la responsabilitat familiar. Per exemple, nosaltres, a les 9:02, per exemple, ja no queda pràcticament ningú a l'entorn de la nostra escola, quan abans s'aplegaven, doncs, s'aglomeraven moltes famílies. A partir de 4:45 de 5, pràcticament no veus ningú a la zona doncs, del pavelló i de l'escola, quan abans moltes famílies es quedaven a fer la xerrada, a berenar, són molt responsables, que era una de les recomanacions que anàvem donant nosaltres, i la responsabilitat familiar ha sigut molt bona. I, evidentment, la dels alumnes també, de que ells, de manera autònoma, doncs, aprenguin doncs, a rentar-se bé les mans amb gel hidroalcohòlic, que es posin bé la mascareta, que mantinguin la distància social. Ells ja fan molt de temps doncs, que van seguint aquestes mesures, ja des del març, i, evidentment, doncs, ens ho han demostrat. I és una de les feines que, com a mestres, hem de seguir fent, de que ells, els que no són prou autònoms, doncs, que és aconseguir-ho, que el que aprenguin a l'escola, doncs, quan surtin d'ella, doncs està bé que n'aplicar doncs, totes aquestes mesures de seguretat i de prevenció. Molt bé, Màrius, doncs també agrair-te la teva assistència en aquest programa especial. Enhorabona doncs, per tot aquest esforç que heu hagut de fer i com hem desitjat a l'Irene que dintre aquest escenari que tenim doncs, tingueu un curs amb la major normalitat possible, que això doncs, serà bo per tothom. I tant, tant de bo. Tot, diguem, un molt bon record d'aquest curs, malgrat doncs, que sigui aquesta pandèmia, que ens l'hem agafat de ple i que tinguem doncs, bones sensacions tant famílies com professorat com absolutament la mainada. Gràcies, Màrius. A vosaltres. Molt bé, doncs entrem ara ja a l'última part d'aquest Porqueres al dia. Ens quedarà a l'escola del Frigolet i, per tant, després d'aquesta petita pausa, xerrem una estoneta amb la seva directora, amb l'Eva Peral. Fins ara.